nosaltres, tots els matxotes, a mirar el partit i m'he deixat a mi aquí sola, amb la pantalla d'esquenes, a sobre que m'he d'estar girant. Ja està bé. Demà tindrà tortícoli. Però sí, demà no vinc a treballar, Quim. RAC1 primer que arriba, primer que seu. Això sempre. Això és veritat. He vingut abans, Anna. Però tu també estàs d'esquenes aquí amb mi. Ja està, però tinc visió panoràmica. Compte la jugada d'atac de l'Hèrcules, la rematada i el gol. Mira! Gol! No volia l'emoció de l'Hèrcules, compte, jugada per l'esquerra, la centrada que travessa tota l'àrea de Silesen i el segon pal, David Mainz remata, però és que remata a un pam de la línia de gol. De fet, remata amb la cuixa, de qualsevol manera, però està tan a prop que només li cal tocar la pilota per marcar el primer del partit. Doncs atenció, poca broma, 7 minuts de la segona part. Hèrcules d'Alacant 1, Barça 0, gol de Mainz. I ara mateix el Rico Pérez és una festa, la gent ho celebra moltíssim, també els jugadors, ho ha celebrat tota la banqueta de l'Hèrcules i no és per menys. Mireu, escolteu l'ambient ara mateix al Rico Pérez. I s'ha emprenyat moltíssim Silesen perquè la pilota després l'ha llançat fora, no la tornava al públic i ha hagut de ser Silesen qui la robés a un recull pilotes perquè la posessin al centre del camp. L'ha fet amb la panxa, Sí, sí. És que en directe semblava que la tocava de qualsevol manera, però és que estava tan a prop que era gol. I la gent també molt contenta pel xurmano dels 20 euros. És clar que sí, aquest tio està guanyant una bona pasta. Mirem la part positiva. Perquè sí que m'he estat fixant bé i aquest post és de l'11 de setembre del 2010. Vas. Imagina't amb els interessos el que estarà rascant ara mateix. Compte el xut, gol! Golaç d'Alanyà! Golaç d'Alanyà, una jugada que semblava que no anava enlloc. Alanyà, des de molt lluny, des de pràcticament la zona de 3/4, aixeca el cap, arma la cama esquerra, Gardela descomunal, gol d'Alanyà, gol del Barça. Tots tranquils, 12 i mig a la segona part. Hèrcules 1, Barça 1, golaç d'Alanyà. Bravo, bravo, bravo pel nano, bravo. Golaç d'Alanyà, que ha mirat amb cara somrient a darrere volent dir sí, l'acabo de fer, és el primer que fa i a sobre en el primer partit oficial. Per tant, enhorabona per Carles Alanyà. Això és el que faltava una miqueta, no? Algú que es deixés anar, que provés alguna jugada, que sortís una mica del guió previst. Fins ara jo crec que el Barça sí que estava concentrat, sí que estava ficat, però al final, si no algú no s'inventa alguna cosa, surt del que tothom...